Avui m'he vestit de vermell, una mica engalanada, perquè vull començar ja a presentar-vos el curs que comencem el dilluns, dedicat al barroc, però comencem amb Caravaggio. Caravaggio és, sens lloc a dubte, l'home més especial del barroc, amb una vida més fora de lo corrent, un home que va assassinar, un home que va estar moltes vegades a la policia, un home amb una vida realment molt aventurera que veurem el dilluns. Què vull avui parlar-vos? Avui vull parlar-vos de Caravaggio. Caravaggio i concretament una obra que és el Bacchus. Recordeu tots el Bacchus de Caravaggio que ens apropa un vas de vi. Aquest fet d'apropar-nos una cosa és un pas molt important en la pintura perquè Caravaggio per primera vegada ens inclou en la pintura. El Bacchus ens presenta el vi i ens el dona. Ens convida a un carpe diem. El carpe diem és quelcom barroc absolutament, en una època molt convulsa, no? Es diu aprofita el dia perquè no saps què vindrà demà. Per tant, el vi és el símbol del carpe diem, però també les fruites que apareixen en el Bacchus i apareixeran a moltes natures mortes, no només del Caravaggio, sinó de tot el barroc. Hem de tenir en compte que Caravaggio inaugura la natura morta com a gènere, molt important. Doncs són unes natures que estan una mica fetes pols, que estan una mica passades. Això ens indica que jo també em passaré, de fet ja m'estic passant, des que neixo em passo, i acabaré al forat, com tothom. Per tant, escolta, aprofita el dia, que mai saps què et passarà l'endemà, i aquesta és una de les coses que Caravaggio realment reitera en moltes de les obres com el Bacchus que us estic parlant, perquè aquesta al·legoria de l'existència els agradava moltíssim als seus clients, que eren els clients, eren cardenals, era gent molt rica que els agradava que els hi parlessin de l'amor, que els agradava que els hi parlessin del carpe diem. Més en el nostre curs dels dilluns, encara esteu a temps d'apuntar-vos. Fins ara.